Hòstia, estic super relaxada, vull dir, estic amb un esperit molt zen. Això del confinament m'ha portat a un altre estat més relaxat. El confinament, tot, mira, veus, em vull imbuir de coses meditatives. Sí, així he estat fent ioga, estic connectant amb mi mateixa, amb el meu esperit, i relaxant-me amb l'olor de les flors, gaudint d'aquestes petites coses extraordinàries, Laia. Caram, Cèlia, molt bé. Bueno, me n'alegro que t'estigui sentant bé tot això. Jo et estic super agraïda, de veritat, perquè des que em vas reptar a posar-me les piles, i és que soc una altra. Torno a ser la Laia d'abans. Mira, m'he fet una agenda i ho tinc tot programat. Cada dia em llevo d'hora, esmorzo, faig una sessió de body balance, descanso una miqueta, faig una sessió de fit zoom, em dutxo, estic dutxant cada dia, dino, després, miro una miqueta les notícies, després, cada dia faig una cosa diferent a la casa, netejo, ordeno armaris, o sigui, no paro, ho tinc tot estipulat i m'encanta. Mira, de fet, he après a fer dues coses alhora, però ben fetes. Per exemple, ara mateix que t'estic explicant tot això, estic fent abdominals, vaig apretant la panxa, i així m'encanta. Què? Laia, para una mica, sisplau, m'estàs estressant. Jo venia molt relaxada de la meva meditació per trobar la meva deessa interna. Tia, jo és que ara acabo de fer una sessió de fit zoom d'aquesta i és que estic espitosa i contenta i cansada, tio, que he suat un munt, Uah, que guai, això de fer esport un altre cop. Me n'alegro molt, Laia. Relaxa't una mica, perquè hem passat de vagaria extrema a hiperactivitat, no creus? Però millor aquest extrem que l'altre, no? És que, bueno, no sé. No, a vegades ja sé que no sé estar al mig, ja sé que és un extrem o un altre, però aquest m'agrada molt, perquè estic carregada d'energia. És com tot el dia. Aprofito cada segon del dia, em sento superproductiva, de veritat, és que m'encanta. Ojalà cada dia fos així. Mira, sortiré del confinament, feta una buena horda, ja veuràs. Una miqueta blanca i descolorida, però supertònica, catxes, ja veuràs. Podré anar a la platja, lluir mi cuerpo, no. Jo no sé si et va arribar al final el Kama Sutra. Sí. Mira, a més, és que és genial perquè el Kama Sutra, o sigui, el sexe i sobretot algunes de les postures del Kama Sutra m'ajuden a mantenir actiu el meu cos perquè és esport, al final el sexe és esport. I mira, hi ha dues postures que ens han encantat, són les nostres preferides. Una es diu arcoiris i l'altra és el abrazo del panda. I cada dia el practiquem a les 8 del vespre, just abans de sopar. És que està tot planificat durant el dia i m'encanta, o sigui, he descobert un altre cop el sexe. Hi ha postures que realment són supercomplicades de fer, Però, Laia, no t'has d'oblidar que el Kama Sutra és un manual per portar les parelles en un altre estat, per relacionar-se d'una altra manera, més des d'una altra connexió més relaxada, per fer gaudir de la sexualitat. No ens oblidem d'això, que no sigui tot tan esportiu ni tan planificat. Estic contenta que el teu jardinet l'estàs regant, com jo aquestes plantes perquè no se't quedin així seques com les meves, però jo estic regant el meu interior, sí, perquè he passat una mica el cibersexe, m'ha deixat d'agradar i com estic així més en plan meditativa, estic connectant amb la meva deessa interior. Hauries de provar aquesta meditació, Laia. I també t'explicaré una cosa. La nostra vagina, sí, a vegades no té veu. Li hem de donar veu. Diu vaginades. La nostra vagina parla, Laia. I estic fent una meditació que et recomano, que es diu Totum Cerratum. I el que fa és connectar la vagina, sí, amb la part aquesta mental per donar-li veu. Sí, però sense necessitat de sexe. No cal sexe, Vaginades, vagina tancada i sense sexe. Sí, home, escolta'm, ara que he descobert el Kama Sutra, ho sento, però no, me niego a fer un Totum Cerratum. Ara
que estic més activa que mai? Doncs no, tia, no. A veure, jo crec que ho hauries de provar, perquè així la teva energia es distribuiria a dintre de tu i no la perds. Però si no la perdo, si estic on fire, tinc tanta energia, perquè més estic menjant superbé i cuino verduretes i coses a la planxa. Vull dir, tia, si més energètica que ara, ho sento. Mira, l'altre dia et queixaves que estava vaga i que no feia res i que ni tan sols tenia sexe. I ara que tinc sexe cada dia a les 8 del vespre, doncs escolta, no em diguis que em tot un cerratum. Jo me n'alegro molt per tu, però el que t'estic intentant dir és que aquests temps pandèmics que estem vivint jo crec que canviaran la nostra manera de relacionar-nos, que ja no estarem tant pensant en el físic, sinó que el que farem serà relacionar-nos més com de manera romàntica, amb les paraules, amb els sentiments, escrivint-nos, ensenyant-nos una mica més el nostre esperit interior. No ho crec. Saps aquest record d'això que dius, tia? Te'n recordes? Fa molts i molts anys, quan va aparèixer internet, que hi havia aquell xat de terra, no es deia? Clar, que allà ens escrivíem, no hi havia webcams, no hi havia missatges de veu, i hi havia, o sigui, bàsicament t'escrivies en paraules, xatejaves amb gent de molts llocs. Bueno, jo em vaig fer un nòvio de Cuenca, que vam estar molts mesos xatejant, i bueno, al cap del temps ens vam conèixer un dia a Saragossa, i després allà es va acabar perquè no era gaire maco, però bueno, és igual. Però sí que hi havia aquella essència de ser del, com se llama, cortejo es diu? Bueno, del festejar, dir coses maques, entre que s'està posant, bueno, els joves, que si venga sexting, no sé què, venga a ensenyar-nos todo por el WhatsApp. Això tampoc. Jo crec que aquest confinament ens donarà una altra manera de veure de relacions més sincera, sí? Més amb les persones, més humanes. Sí. Bueno, clar, és que és diferent. Clar, és diferent el teu cas, que tu estàs soltera, coneixes gent així per internet. Jo, clar, jo amb la meva parella, doncs, bueno, és que ara ens estem veient Bueno, no, sí, ens veiem molt sovint, però clar, encara ens hem posat en... Bueno, jo sobretot en mode superactiu i fent les 1000 i una coses, jo tampoc el veig tant. I tampoc parlem tant. Potser sí que t'hauré de fer una mica de casa, I posar els viejos tiempos, el festeig, aquestes coses, encara que estiguem els dos aquí a casa. Però bueno... Però és important perquè ara m'estic posant buenorra, Això no m'ho treguis ara. No, després, quan sortim, tornarem a relacionar-nos i a sortir de festa, però jo crec que ja ens haurà canviat alguna cosa. Tu no saps les ganes que tinc de sortir de festa, tu saps com ho trobo a faltar? A més, me'n recordo fa molts anys, bueno, a l'època del xaterra potser encara no, però me'n recordo quan sortíem i posaven el Flying Free, te'n recordes que era com subidon! Hòstia, tinc ganes de tornar a viure això! Què fas, això? No, tia! Flying free! Feel the ecstasy! Va! A veure, és que, Laia... Sí, tranquil·la, relaxa't. S'estan posant de moda molts hits un altre cop, com el Flying Free. Jo aquí sento, després dels aplaudiments de les 8, hi ha com un DJ que punxa aquí per tot el barri i el que sento són hits com la Macarena, no? Però així més... La Macarena, ¿te recordes? Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo... Te'n recordes? Doncs jo crec que aquests... Però no tenia aquest ritme, Era dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo está dale alegría, cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. Veus el que passa quan va ràpid? Que a vegades ens deixem coses, tranquil·litat, i a més que ara tenim aquest temps, tot el temps del món tenim ara. Ja tindrem temps de sortir i segur que aquests hits els tornarem a ballar a les discoteques, oi que sí? Yes, please! Mira, Laia, se m'acaba d'acudir una cosa. Jo crec que potser podríem fer una llista Remember de tots els temes que estem escoltant ara en aquest confinament. Què et sembla? Oh, sí, la podem pujar a Spotify! I així la tenim guardada i quan ens trobem a la nostra superparty els escoltem! I ballem juntos!
Exactament, jo crec que seria molt interessant i segur que ens ompliria molt el cor, Laia. Ai, sí! Va, doncs deures, jo ho ficaré a la meva agenda també, pensar Hits Remember per la nostra llista de Spotify. Temps pandèmics. Temps pandèmics. Exactament. Molt bé, Laia, doncs ens videoveiem un altre dia. Ens videoveiem un altre dia. I escolta una cosa, Xènia, em sembla molt bé el teu rotllo, però un poco de alegria a la vida també, Macarena, alegria Macarena. Doncs vinga, guapa, ens videoveiem. Veiem. Come on,